magazine 100% catalan. 100% català. Sébastien Girard. Escolteu França Blau o Rosselló, som el diumenge 23 d'octubre. Ha arribat el moment d'obrir l'espai de preguntes al nostre convidat, l'APLEC, l'Associació per l'Ensenyament del Català, que l'any que ve celebrarà els 40 anys d'activitat. És d'aquelles associacions que han esdevingut indispensables en el panorama de l'aprenentatge de la llengua. Bé, indispensable perquè fem de complement, de fet, a l'ensenyament públic, perquè encara hi ha pas tots els mitjans necessaris per arribar a tothom. Doncs, efectivament, durant aquests 40 anys hem anat emplenant buits i sí, actualment seria complicat d'arribar a funcionar amb el mateix nombre d'alumnes sense aquest ajut, aquest complement de mitjans, d'intervinents, de finançaments, que és gestionat i que és proporcionat, fornit per una associació. Doncs la feina de l'associació APLEC és força feixuga. De fet, permet que hi hagi català als llocs on hi ha pas fileres ni bilingües ni immersives, és això. Actualment hi ha una bona trentena d'intervinents, fa? Actualment estem en una quarantena d'intervinents. En funció dels moments de l'any podem arribar... L'any passat hem arribat a més de 50, pas tots a ple temps, però voilà. Doncs fa molta gent a gestionar i més que gestionar després a formar una mica i a repartir de totes les escoles que demanen ensenyament de català, i és evident que avui dia arribem pas a cobrir tot el que s'hauria de cobrir perquè manquen finançaments i perquè manquen també intervinents exteriors, mestres. Amb això hauríem de formar més estudiants o d'atreure més gent cap a l'ensenyament. L'objectiu, de tota manera, efectivament, més enllà d'iniciar tots els alumnes de Catalunya Nord al català, però seria prioritàriament d'arribar a passar d'aquesta iniciació a fer créixer, a augmentar les fileres bilingües. I a terme, nosaltres sempre diem que serem contents quan l'APLEC desapareixerà, perquè voldrà dir que l'educació nacional haurà pres en càrrega i el bilingüisme i l'iniciació amb mestres titulars. Per acabar, abans que això passi, quina finestra o quina evolució de treball ja veus possible des de l'associació APLEC? El treball és de prioritzar tot el que és formació dels futurs mestres per anar cada cop més a fornir el viver de mestres bilingües, perquè com més estudiants i candidats formarem i treballem molt estretament amb l'universitat, com més n'hi haurà, més podrem desenvolupar l'ensenyament bilingüe, que garanteix d'un costat la producció de locutors i costa res, perquè que paguis un mestre bilingüe o un monolingüe és el mateix.